La Fira Alimentària 2020, referent internacional del sector de l'alimentació, no es celebrarà del 20 al 23 d'abril a la capital catalana, com estava previst. Fira de Barcelona ha decidit traslladar-la del 14 al 17 de setembre, pel context internacional que està generant l'expansió del Covid-19, el coronavirus. L'anunci afecta la planificació de gairebé una desena d'empreses de la Garrotxa que tenien previst participar-hi com a expositors, com és el cas de Noel Alimentària. Recolzem totalment la decisió de la Fira de Barcelona, de l'aplaçament de la data de la Fira. El que valorem especialment positivament és que s'hagi anunciat amb un cert marge d'antelació, perquè sí que és cert que estàvem treballant ja plenament en el projecte, però tenir la informació i evitar incerteses ens ajuda doncs, a ara reorganitzar-nos amb aquesta nova data. I també ens facilita poder informar els clients, perquè les inquietuds dels clients també, sobretot els que venen de fora, clients més internacionals, el fet de poder-los donar una directriu clara de quina és la decisió final facilita molt l'organització també de l'altra banda, no només expositors, sinó també visitants. En un comunicat emès aquest dijous, l'organització de la fira justifica la decisió per garantir la màxima participació d'expositors i visitants procedents de 70 països de tot el món. El canvi de data afecta també Hostelco, Saló Internacional del Sector Hoteler i de la Restauració, que també organitza Fira de Barcelona coincidint amb l'alimentària.